L'Ajuntament de Figueres ha presentat el nou vídeo que promocionarà els atractius de la ciutat. Realitzat per la productora Visual 13, és una història de dos joves que arriben per separat a Figueres amb l'AVE i van descobrint la ciutat. Ara em sento millor és l'eslògan final. Hi ha un missatge doble, que és aquesta història, entre cometes, d'amor, però és una història que és el descobrir, no? I jo crec que descobreixes Figueres igual que ho hem fet nosaltres. Nosaltres els dies de rodatge vam descobrir Figueres, no? Llocs que possiblement no havies estat mai. I també vam descobrir que el ciutadà, el comerciant, la gent que està aquí a Figueres té ganes de que es facin coses, perquè quan s'ha trucat, hem col·laborat amb ells, s'han entregat moltíssim, o sigui que la gent està molt predisposada i té moltíssimes ganes de que es facin coses, no? Inclou moltes imatges aèries filmades amb un dron. En quant a aspectes tècnics, bueno, doncs veureu doncs, que hi ha rodatge doncs, de peu, normal, amb càmeres a alta definició, i després s'ha rodat amb dron. I la veritat és que Figueres des de l'aire fa molt de goig. Diferents extras intervenen en aquest clip al costat dels actors Anna Ferran i Raül Tortosa. També, evidentment, agrair a la més de 50 d'extras, que en tenim alguns aquí avui, perquè també van estar unes quantes hores allà dintre el tren, i la veritat és que bueno, ens van ajudar una mica a fer tota aquesta seqüència que surt a inici i final, i la veritat és que doncs, bueno, vam fer una crida a través de xarxes socials, comunament diguéssim nosaltres des de Visual 13 i Ajuntament, va anar molt bé, vam tenir moltes respostes positives i gràcies a això vam poder omplir tot un vagó de tren. No? A més del patrimoni cultural de la ciutat, inclou imatges d'esdeveniments que són un gran reclam, com l'acústica, el Festival del Circo o la Mostra del Vi. Farà els honors en aquesta ciutat i en aquesta comarca de l'Empordà, que el que pretenem és que cada vegada treballem més conjuntament i puguem explicar a tothom que vindran aquí és poder gaudir d'estades agradables, disfrutar de tot l'entorn, disfrutar dels aconteixements, disfrutar de la gastronomia, disfrutar de l'enologia i de tot el que tenim. A més dels canals oficials, una versió de 30 segons d'aquest spot es projectarà a l'AVE els dies previs als grans esdeveniments de la ciutat.